Sembla diumenge. Hem començat en 2 minuts, com he dit? No ja, com he Sí, dit. és veritat, sí. Havia de sortir a drogar, a pajar, vull dir, és com el Sálvame, però... No. No repetiré el comentari. Sisplau. L'equip gestor d'Egg Brewery atenaré aquest comentari. El logo vol censurar el comentari, perquè ara mateix no tenim l'Edgar, tenim el logo. Sí, el logo vol censurar el comentari. I, bueno, no esperem, suposo que hi hagi algú més connectat. Avui tenim públic en directe. Sí, Ensenyaré el públic en directe. Perquè veieu que és veritat. Bueno, Ai, espera, que hi ha el logo. Són logos. Ara, mira, ara el públic no és logo, és públic! Aplausos enlatados. Quan l'Edgar digui aplausos, hem aplaudit. Ho porto amb la tablet. Aplausos. Faig així. Ostres, sí, per favor. Doncs... No facin un cartellet de merda com fan a la tele. No, fem amb un iPad, vull dir que sàpiga que hi ha pressupost. No tant, però... Oh, fes-ho tu! Aplausos. O sigui, enviem un WhatsApp a tu perquè tu aixequis el cartell d'aplausos. Aplausos. Un segon, sisplau. Sí. Què has fet? Perquè S'ha ficat a l'aigua al got de la cervesa. Mare de Déu. Aplausos. Comencem molt bé avui, Dios. Ai. Les birres del matí. Mira, en Vara ja està insultant, fantàstic. Que bé. Que bé. Insultar per xat podem-ho fer en directe, és que és... És veritat, puc posar-me el Twitch ara. És la mateixa cota que la meva. Ah, no. Ja l'he posat amb el telèfon. A veure si us la sent. Dieu coses. Coses. Hola, Gavi. Sí, us la sent. Bien. O sigui, com que hi ha el compressor i encara no sé molt bé com funciona el compressor i he anat ficant-hi valors random, doncs a vegades no saps què censura i què no. El programa va com en retard perquè no us fem... Perquè el podem tallar i ja està. Sí, o alguna que no toca. Doncs... Si vols apropar-te una mica, perquè surts mig tallat a la càmera. Jo? No, en Lluís, sí. Pues no ho sé. No. Perfecte, ara sí, no? No és bona iniciació, la meva. Anava a dir començarem, però és que de moment tenim dos viewers, que suposo que deu ser algú de vosaltres dos. Sí, bàsicament, són viewers en directe. Ja vaig a fer jo el posto, també, el de comencem ja. Vinga, cony, inicia sessió. És que tinc aquest servei de música. Si volen ells ja poden començar, no? Sí, començarem ja. Fem ASMR en directe. ASMR, bueno, no sé si serà ASMR, però... Sí. Ja. És que estic mirant si puc posar algun so xulo. Perquè tinc Com que aquest estem molt servei. callats, doncs Bueno, fem... quina és? Vols presentar-la abans? Bueno, aquesta és per ells. Ah, és per ells, vale. Sí. No s'ha sentit gaire. Però bueno. No, la veritat és que no. Ha estat un SMR... Sí, ha estat la prova. Sí, el tasting. Ha estat un tasting. No, això no s'ho vol iniciar. Ho provaré per Safari, aviam. Podem començar ja, no? Sí, no. Jo crec que sí. Jo crec que avui ja sí, perquè ja tenim públic en directe almenys no estarem fent el programa per nosaltres sols, Sí, com almenys. solen ser els primers 5 minuts. A més, avui hem fet el canvi d'hora i tal, veurem a veure quanta gent es connecta. Jo ho he anunciat fa... Bueno, aquest Jo aquell matí també ho he anunciat, però la gent jo crec que passarà bastant olímpicament. Perquè és com si féssim la birreta del diumenge, que han descartat fer la birreta del diumenge, perquè si fem diumenge poca gent s'hauria connectat. Sí. I avui és com un dilluns que és un diumenge, llavors és raro. Doncs... Bueno, però mentre et fas el xupito Rodafia, pots fer Sí, exacte, també benvingut gent que begui altres tipus d'alcohol, i si no voleu beure alcohol també veniu, però direu la meitat, us hi aviso. Pues doncs comencem, Vale. l'ASMR. Sí. Sí, provarem aquesta, que és de Black's Brewery, que és una grapefruit IPA, amb molt poc grau. Molt poc grau, estem parlant de... 3 amb 4. 4. 3 amb 4. 3 amb 4. Aquí sí que serà. Avui ho sento més fluix, pot ser que tinguis el guany més baix? Pot ser que sigui, ja. No, està 4. Vale, res. Ah, no, espera, estava menys, sí. Veus? Ara sí. Amigo, vale. És que em sonava que us sentia bé cap al 70 de volum. Sí, no? Hola. Ai, hola. Hola. Aquí sigui. Hola, Xevi, que estàs molt lluny d'aquí. No, doncs és que ho sentia com fluix de volum, en plan que normalment ho he de posar 60, 70, si no em peten les orelles, i avui estava 100 que li faltava xitxa. Jo no dic, vale, pues està fluix. Vale, pues a veure, tenim
Posem moda macro, aquí... Aviam. Hòstia, aquí ho fa molt La llauna, poca puntuació, la veig una mica hortera, no m'agrada la llauna, no m'agrada la llauna. Reconec que li han donat un toc molt fresc, Fanta de llimona. li han donat un toc així molt fresc a la llauna i... Sí. I res, però la llauna aprova rascant molt just. La birra, doncs no ho sé. Tenim una grapefruit IPA aquí de 3,4% d'alcohol, pràcticament no sense alcohol. O sigui, una IPA amb aranja, poc alcohol, irlandesa, i res, anem a valorar. Després ja tornarem a parlar de la llauna perquè té molt a dir. El color... Què li passa a la llauna? Que és lletja. El color de la... El color... Tio, i encara no l'has provat, El color de la birra, doncs bueno, el que esperes quasi d'una IPA, es nota molt clareta de color, per tan poca malta, quadra amb el poc alcohol que té. Fanta de llimona. I bombolla molt fina, tampoc hi era carbonatada, pel que es veu. I bueno, no sé. Passa que té una olor molt química per mi, Sí, Sí, molt totalment. aromàtica. Recorda en aquella sense alcohol de la... No, recordo els zumos de frutes que serveixen als bufets dels hotels. Em recorda la sense alcohol de l'Alerbi, que també n'hi havia una de grapefruit, em sembla. Sí. A la No Worries, la No Sí. Worries Grapefruit. A mi em recorda el suc de tetrabric dels hotels, els bufets lliures. És el mateix suc. Espero que Hola, tingui millor... bon qui de... Espero que tingui millor sabor. Qui? És algú de vosaltres? És en Pep. Ah, és en Pep. Hola, Pep. És que avui tenim públic. És algú de vosaltres? Ui. És una pregunta una mica rara, de fer. Aplausos. Aplaus. Espera, és que això s'ha d'ensenyar, Tenim cartell d'aplausos. No es veu. Sí que es veu. Bueno, s'intueix que dintre un iPad hi ha un cartell d'aplausos, així Sí, sí. que... Me sirve. És un iPad amb un cartell d'aplausos. però que la càmera ho crema. Perquè és una GoPro i és l'única que crema coses, la GoPro. La birra, això té un punt de molt de suquet, com una mica... Jo crec que és com el... Sí que sorprèn el suc molt de grapefruit. Anem a provar-la, perquè aquestes sorprenen. light. En boca són menys químiques que en nas. Molt light, és. Segueixo... Sí, en boca és molt menys química. Tens bé que té un gust a concentrat de suc d'aranja? Què? Fa olor i frutes. Sí. Jo segueixo pensant que és com un suc. Però té una base de maltosa de fons de boca que la fa interessant. Vull dir, està bé. És la típica birra que si no la vols tajar molt per començar, tens calor, tens set, te la baixes ràpid i després ja comences amb tralla. Una IPA d'aquesta graduació, les que he provat, realment els hi falta molt cos. Aquí ho compensen ficant-li aquest concentrat, perquè segur que és concentrat de granada. Bueno, grapefruit és aranja. Aranja. Sí, grapefruit. Concentrat d'aranja li han ficat fijíssim Sí. i es nota aquest punt com més químic del concentrat. I la llauna és molt lletja. Home, sí, la llauna no és que... Clar, diu... La llauna és en plan I love graphic design. Sí, completament. És horrible la llauna. És com un xiclet cultural. Està fet a No, les... perdó, graphic design is my passion. O sigui, sí, sembla la llauna que haguessin fet una tirada, si el líder l'hagués decidit fer una cervesa d'aranja. Home, és el típic de... Si el líder hagués pogut fer una kombucha d'aranja. Sí. Kombucha de Hola, taronja. Calaneta. Sí, és la... Mira, en Gavi, ja ha passat la ressaca? No vaig arribar a tenir ressaca, Saps qui és o tampoc? Crec que sí. Crec que sí. Algú pixia la Gavi, Pot ser no sé qui, no sé quantes, no sé quantes. Algú Sí, pixia jo la... crec que sí. Vas venir dissabte a tocar l'acordió, oi? Si és veritat, digues que sí. Doncs a mi aquest tipus de logotip em recorda molt aquests programes de que pots fer tu els teus dissenys gràfics. Sí. Però la paleta free. La paleta free. cutríssima. És el gratis. Sí, ho he encertat, veus? És la paleta free. Llavors el més pro era Pau, i va dir... Mira, és que mireu la llauna. Mireu quin horror. La birra és més bona que el que és la llauna. Tampoc seria difícil, però vull dir, és bastant més bona que el que seria la llauna. Jo segueixo sumant el suc de... Tampoc és tan horror, La llauna és horrible. No, la llauna és horrible. És refrescant. És refrescant, que és el que pinta. Ja La està. llauna és lletja. És una mica nazi. Sí, això també. Però això no es El pot que és una dir. mica nazi. Això no es pot Jo no! Això no es pot dir, em sembla. Això és sida, ja. Sí, Oi que no. sí? És que no és maca. No s'aguanta per enlloc, està descompensada, els colors no quadren entre I ells, aquest logo aquí, xoquen... pegote negre, queda horrible. Les fonts no són ni de la
Però tot i així us diré que la birra la compreu, està bona. Sí, per això. La birra està molt bona, però lo que és... I ara, precio i detalles de la birra, això és important. Hòstia, Sempre igual. Hòstia puta. Els deberes. Ui, jo no m'he connectat a Twitch. No, doncs dissabte, sorprenentment, no vaig tenir ressaca. Em demanen de fonts externes si el vídeo queda guardat a Twitch. A Twitch sí, i a YouTube. i a YouTube. Si després penso, el reenvio a YouTube. Si no hi penso, no. Diumenge no vas tenir ressaca. Eh? Sí, bàsic... Que diumenge no vas... Ah, sí, diumenge no vaig tenir ressaca. I dissabte tampoc. Bàsicament, sí. És que està bona realment, perquè és com prendre tu frutes, però amb alcohol. Sí, però té poc alcohol, 3,5, Sí, no vull té dir, molt gaire. light. Bueno, ja és més que una clara. Em diuen visca el públic, molt savi, sí, veritat. Hauríem de fer-ho sempre en públic, seria molt més divertit. Sí. Si nosaltres al final només acabem parlant de la llauna. Sí, bàsicament. O sigui, si no ens haguéssim parat, haguéssim continuat hatejant a la llauna Sí, durant 10 minuts. completament. Perquè és que la birra està bona, però tampoc hi ha molt a dir. Té una entrada superafruitada, això, concentrat d'aranja. Després es queda un regust de malta. Jo diria que pot ser que porti algú de blat. És que de gust jo ho diria, No, No sé. no porta blat. Jo diria que no. Però Bueno, res, és una rodoneta, base entra molt molt bé, lleugera. una bona sessió per fer passar la set i molt recomanable. I precio i detalles. 5,60. Bé, Llauna bé, pel 44. format de 44, bé. Sí. Sobta perquè dius, ostres, poc alcohol, 5,60, però és que val la pena, perquè a vegades no et ve de gust prendre alcohol, sinó algú que refresqui. Home, sí, jo I que soc entri d'aquests, bé. Jo soc dels que, si hi ha una cervesa sense alcohol, o baixes alcohol, que siguin més passables per poder jo conduir després, endavant. Sí, bé, la típica és la que té aquesta tancar-des dues, que ja has fet una quantitat generosa de cervesa i després pots agafar el cotxe amb total tranquil·litat perquè no marcaràs si tens un fetge que mínimament funcioni. Sí. Bueno. No, aclariment important, a veure. No, clar, Que jo conec gent que bataja amb una clara i això ja té més alcohol que una clara, llavors. Té mèrit, Crec que fa persones. honor al seu nom. No, però bé. El que passa és que tampoc és una cervesa que es pugui comentar molt, perquè és això, No, l'aranja domina, darrere Sí. queda un regust a malta, però molt suau, perquè tampoc és una birra amb massa alcohol. I està Sí. bona, vull dir, és que està bona, no hi ha més. Compleix el que et volen vendre. Sí, Mm. sí. No, estèticament. No, vull dir, aquesta gent de packaging s'ho haurien de fer mirar una mica. Tornem al... Ah, és més ochentera, aquesta No, llauna. És que s'ha donat record. M'agrada el rol que fem aquí, perquè és en Gavi és hiper-hate, jo, depèn de quina llauna, aquesta és super-hate, i tu és com el conciliador de no hi ha per tant, Vull dir, a veure, em deixes 20 minuts i a Microsoft Word i et fots una llaura millor que això. Ui, T'estàs posant deures, Per dia, El volem veure ara, ja. cony. Però l'has de fer tot amb Comic Sans. Ostres, per favor, no. Sí, és És que... que puta Espanya. És com més dels 80, no, aquesta llauna? Dissenyat d'això d'una llauna amb Microsoft Word. No és Microsoft Word, no passa a servir res extern. Jo ho veig, és molt possible fer una llauna i a més rotllo estil d'aquestes com daneses, que són totes blanques de fons, amb fonts així molt clares. Això es fa a Microsoft Word d'una tarda. Pots fer una llauna, pots fer una etiqueta de Demolen amb Microsoft Word. En la història de la cata de birres i això, en què importa moltíssim la imatge de la llauna. I de la Completament. I per això cada cop estan més currades això, perquè Bueno. al·lucineu de la gent que tria per imatge. Aquesta te la tries perquè és... N'hi ha molts, eh? Hòstia, que fea, a veure... No, però per exemple, hi havia... Això és... Aquesta m'agrada més la llauna, ja està. Sí, sí, Salutacions a en Bare i a en Marjo, de Necrobuder. És en Roger. Hola! I... I en Rickcito diria que és l'Òscar. Ostres, mare de Déu, aquí havia vingut avui tothom, aquí. Sí. Doncs, és el que dèiem, l'altre dia hi havia una llauna, per exemple, que la imatge de la llauna era exactament el gust de la birra. Tu podies veure aquella imatge, imaginar-te quin gust tindria allò, provaves la birra i no defraudava, era exactament allò, i a més era maca. Després tens els de la Soma que juguen entre fer llaunes guais i llaunes que siguin també horribles, però te les demanes igual per l'horribles que són les que són horribles. Vam fer una que es deia la Cute o alguna així, que era com amb tot com de bojis, de gatetes, rosa, La pastel. Soma, cony. Horrible aquella Soma. I aquella que vam fer que sortia en Donald Trump, no sé quines merdes d'aquí. Ah, lo del GameStop, també de la Soma. Però són llaunes horribles, però que tenen com encant de l'horribles que són. Aquesta no. Estaves parlant només de la llauna. Sí, les birres sempre són bones, a Soma. Bueno. És la 15 que encara com no s'han denunciat. Les de bona de drac. Sí, sort que els capos van a la seva i no... Clar, la gent... És de Montero, estic fent bona publicitat, ei. Merci. Sí.
No, pues diu que no, que és en Montero en Ripsito 16. No sé qui ets, però benvingut. Ah, vale, sí, perquè té un nick per insultar l'Òscar o alguna cosa així. Que bé. Que no sé si se'ls escoltarà ells. I Ripsito. Sí, sí que se'ls escolta. Oi que se'ls escolta els del públic? Demano a la gent que està en el xat. Jo crec que sí, perquè Hòstia. abans ho he mirat i Record s'escoltava. d'audiència, 14. Uau! Bueno, aquí Pensàvem que avui faríem dia de som merda. 6, ja. Som 6 Bueno, aquí, aviam, no? estàs desprestigiant el públic en directe, eh? No cridis que s'atures el micro. Eh? Diu, volem veure el públic. Ah, Pues doncs activem mira, el públic. Activem la càmera de público aquí. No, espera't. Ara, aquí. Saludeu. Tots els acostem més, no? Espera't, el cable és limitat. Tu, la pròxima vegada porto la Canon i ens el Sí, deixem com a Avui- càmera de avui ho públic. farem així, Deixarem vale? com a càmera de públic. Avui ho Com fem vulgueu així. públic, ens aviseu i ens ensenyem. Que vergüenza. No, que s'us veu molt lluny. No Sí, s'us sí, veu. és que no es veu gaire bé. així al canal de Twitch. No, no. Jo Ja en vare, sí, ja en vare. Jo si ve la Sí, pròxima... el que va cantar borratxo al final de... Sí, Ara ja ets famós. que tinc el vídeo de que vaig fer allà amb la càmera, que ho claves bé, eh? I després amb la cara enmig de la càmera quan estava mig... Mare de Déu. Sort que l'Edgar no en sap gaire de cant i pot dir que ho feia bé, però Sí. no ho cantava bé. L'Edgar sap, ha anat a algunes classes Bueno, de cant, o sigui... Jo escoltava vídeo i la lletra que cantàveu, no sé, era... I se sentia alguna cançó, alguna paraula entendible de tant en quant. Que és una cançó de borratxos, i s'ha de cantar com si no siguis borratxo, i la veritat és que anaven força borratxos, també. Sí, sí. Doncs bueno, aquesta està bastant fresqueta i Recomanable. La llauna no la col·leccioneu, però la birra recomanable. Està bé. Ets un nazi, Gavi. Joder, és que a veure, és ofensiva. Jo també Bueno, ho sí. però no cal repetir-ho cada 2 segons. Aquí sí, aquí és un hate constant. Aquest és un programa de càmeres, i en conseqüència de coses d'imatge. Per tant, repetirem el hate. O sigui, hi va haver, em sembla que el del mes... No, també parlem de servei, després de càmeres, en El realitat. del mes passat, el de la setmana passada, o sigui, tu estaves traduint una llauna hatejant al mateix temps. Llegint, Sí. traduint i hatejant al mateix temps. Imagina les habilitats de hate que hi ha en aquest programa. És veritat, l'altre dia no sé quina era l'explicació d'una... Era d'una Getuilge? Que Sí, anava de traduint, Getuilge, anava sí, sí. traduint Sí, i anava és rajant veritat, el que sí, posava sí, a la sí. traducció. Llegint, traduint i rajant. és com que vas llegint i vas amb el ganivet. Estàs llegint Era davant dels de notes Ouija, del director. estàs llegint davant dels de Ouija i els estàs clavant un ganivet a la panxa cada vegada que... Sí, estaria lleig que ells estiguessin parlant aquí també, que de fons se sentís un rot enorme, saps? Ah, no, va, tranquil, fes. Cap problema. És informal. Sí, sí. Doncs ja et dic, no està mal. O sigui, No, jo bueno, bueno, sé que és la- bona. De fet, És bona. aquí a la llauna ja t'ho diu, que és perfecte per aquests dies d'estiu. De sol. Sí. Llargs, d'estiu. Sí, no és clavada, és És per això. sessioneo, a la tarda, caloreta... A les portes de la platja, amb un parell de porros... I... No sé, però... Sí, això ho haurem de fer una... Estic preparant la cortineta. un logo. Gravíssim, Sí, gravíssim, però bueno. Està bé. Aquestes... Oh, però està guai, està guai. Inclús aquesta... És que no vull hatejar més, perquè és com la pots mesclar amb fruita i et queda una sangria de puta mare. No, que està bona, cony, sola està bona, jo me la veuria. Però, cony, Sí. però aquesta per mesclar tampoc està mal. I en Nas, que era com molt química quan hem obert, ha anat perdent aquest punt Sí, químic, sí, i sí que es nota que és de concentrat, però es nota que és de concentrat natural, que aquí no hi han ficat merda. No té aquesta olor a suc de supermercat que tenia. Tornem al al record principi. d'audiència, 17 espectadors. Avui que estem dient més barbaritats que mai, que anem pitjor que mai, Dios. Sí. Jo cada vegada... Sí. En Lluís s'està plantejant la següent. És una mica com dels Simpsons, aquesta, no? D'aplausos. Aplausos. Ara està fent la de volvemos por problemes tècnics, per quan algú de vosaltres aliï fort, poder-ho posar davant de la càmera. Sí, ja et dic, si hi ha públic, porto la... No, és que no tinc cap més trípode. Porto la càmera cara i els ho puc. Doncs podríem anar cap a la següent, Sí, ja, anem no? a la següent, sí. Anem a la següent. Sí. Bueno, posem un moment el logo del programa perquè no sapigueu què estem veient. Aquest és el programa en qüestió. La birreta el dilluns. L'hora està malament en el Sí, logo. sí. Avui Normalment es fa a fa- les 8. Exacte, però avui fèiem a les 4 perquè com que havia d'obrir després en Lluís, doncs... Jo crec que sí, serà una àcida... Ah, ostres, bon veus, és veritat, clar. Però després fèiem la de tirador o la d'ampolla, No, aquella? l'ampolla. Però la d'ampolla és molt posada també, o què?
me té 9 i pico. Ah, vale, És doncs sí, que- millor que està primer. Ah, està de sobre, sí, això es pren mig calent. Quantes cerveses portem? Una, bona. A la tarda una. Sí. Cavaller del Llúpol, hola, benvingut. Cavaller. No sabem qui ets. Fem ASMR amb això. Mira, Cavaller la que farem ara és aquesta, que és la sorpresa de la setmana. Normalment les cerveses que provem aquí són les que té en Lluís, dos d'elles les té en Lluís, la tercera la porta algú de nosaltres i la provem i la comentem i tal. Avui m'ha tocat a mi he escollit aquesta. És una Stafu 9,5% d'alcohol, a mig camí entre una triple belga i una Sasson. No, M'encanta. sí. Trobo que és de les millors cerveses que menys de 5 euros et poden comprar en un celler, però el que passa és que es troben molt pocs bars. Diu, no vull saber el nivell de hit de les 5 cerveses. Bueno, normalment en fem 3. Les altres, si se'n fan algun dia 5 ja són fora de Twitch i llavors ja el nivell de hate ja puja molt. D'aquesta no farà hate perquè l'ha portat ell i perquè ja la coneix. O sigui, el hater número 1 és ell. Avui faré hate jo d'aquesta. Oh, que cabrons, ara m'ho tornareu amb una de les meves preferides. A mi l'únic hate que em fan amb les meves és perquè són molt cares. Oh, amb els de la Montcas. Oh. O sigui, de les meves sorpreses de la setmana, l'únic hate que hi ha és que has de vendre el ronyó per comprar-te-les, però bueno, estan bones. Aquesta és barateta. Estan bones. Aquesta la vaig trobar en un celler. Preu. Primer proveu-lo i després us dic el preu. Sí, perquè les meves ronden pels 15 euros. O molt menys, ja t'ho dic. Primer cateu-lo i després us dic preu. Més de 3. Però cateu-lo i us dic No arriba a 4. 5. Proveu-la primer, després us dic el preu, joder, que ja... Vinga, va. Espera't que obrim això, no? Vull. Aviam. No, és en plan supercara. 22. No. Val 3 i pico, 4... Para allà. Oh, nice. Està entre Sasson i triple belga. Espera, no m'he repetit bé. 9,5% d'alcohol, molt rodona, molt bona. Bueno, t'ho dic, una de les meves preferides. I si la podeu Té una provar de mica de tirador ja llevat, és espectacle. Té una mica de pòsit, o sigui que s'ha de vigilar amb el pòsit. Uah, tio. És que se'n fot. És el bacon, això. Bacon. Bacon, diu. No. Aquí hi ha un problema, biohazard. Se sent molt l'olor de la cervesa, espera que la camuflo una mica. És biohazard. T'he de fer un cartell que sigui Cuescos, i ens seran bares. Té una mica de pòsit, ja no li... O poses un logo... És una Sasson, tècnicament el podries posar, no cal. O poses com un logo aquest d'una Millor calavera. provar-lo sense. Poses una calavera vermella i poses biohazard. Espera, t'he de fer la foto I de la llauna poses horrible. un soroll de Por allà, ja, deixa-la. Ja l'hem enterrat, però... A veure, fa la foto. Home, l'olor... Està bastant de puta mare. Oi que sí? És el que el que em valora de les cerveses. Una mica de llevat aquí sota, guai. Sí, fa olor de llevat. Està un punt freda, i sí, fa olor a llevat, perquè és una Sasson. És que no oblideu que és una Sasson, vull dir. Sí, no. Anem a fer hate. Aneu al cuchillo, per favor, aquesta me l'estimo. I l'ampolla és maca, és elegant l'ampolla. Que està bé. Merci, no, dic aquests dos. Ah, L'ampolla és Què et sembla el elegant. disseny No, la aquest? és elegant, sí. Avec les... És una cervesa clàssica que porten fent durant 40 anys i no han redissenyat res, o sigui, pràcticament. això que és molt caspes. Clar, però és que és el que ha de ser, caspes. Ahí està. Ha de ser caspes. Aquesta no pot tenir un disseny fresh. No quadraria. La del 2020 on tap. Pues no en tinc ni idea, aquesta caduca el 2025, deu ser del 2020. Vale. Sí? Normalment les fan a 5 Sí, vista, clar, no ho aquestes. diu. Sí, mira, 2020. Oh, guaita, s'ho posen al tap i tot. Això és qualité, que en el tap et posi l'anyada de la birra. Home, sí, com s'ha de fer. Pues us ensenyem en el mode macro, color com molt a triple, una mica més tèrbola, perquè també s'ha de dir que és això, està com a mig camí. I en teoria seria la cervesa de Nadal, de la DuPont, el que passa és que la fan durant tot l'any, perquè Avec les Bons Oeufs seria com amb els millors desitjos, o sigui, és com la felicitació de Nadal que diuen per allà a la zona de Bèlgica, França, no sé, són belgues que parlen en francès. I res. Els belgues que parlen francès són valents. Però sí, són balons. Potser que els balons eren pilotes. I al tap posa... Posa 2.020, Sí. o sigui que no caldria el punt aquest, poder. En antena sí. I res, doncs anem a provar-la, a veure què tal. No fas hate del 2.020?
No, si posen... Jo d'aquesta cervesa no faré hate, és una de les meves preferides, ja ho he dit. Aquí jo vaig amb molt vies. Aquí el hate l'has de portar tu perquè no, ell no el farà. Va, però és que l'olor ara ja ha evolucionat, només amb la poca estona que fa que l'has obert ja ha canviat, ha pujat el floral, ha baixat aquesta com olor llevat més concentrada, que és veritat que em molestava un punt, no volia fer hate perquè m'agrada molt, però és veritat que em molestava un punt. Vull fer hate, és de mi ADN però no puedo perquè és mi favorit. Exacte. Més que tot de gajar-te, tu. Ostres, va estar superrodona de nas. Ah, confirma. Bueno, sí, És ara... una mica com balsàmica, també. De boira i tal. Dissabte 29. Uah, és que sí que boníssim, perdó. Em sap greu, m'encanta. No puc anar-hi peu. És com la Dupont normal, però arrodonint els punts que té xungos a Dupont normal, posant-li el punt dolç d'una triple i sent una cosa molt més rodona, molt més plena, molt més integrada. Home, Sí, amb sabor és molt sequeta. millor que amb olor, Sí. Té un punt una mica àcid, poder, però també Clar, però s'equilibra està amb molt ben un compensat amb l'alcohol, amb el dolç. Jo la amb trobo... el sucre. A ma mare ja sabeu és que és seca. molt de... li molen molt birres, molt canyeres, molt tralleres, i si no és negre i com aquell que diu té més de 10% d'alcohol, no, Vale. ja com no li interessa. No és veritat, Està m'estarà ligada, veient no? ara i m'estarà dient, no diguis això. També li agraden les IPAs i tal, però normalment Sí. amb I birres aquesta de més també, graduació va buscar Imperials Stout i coses d'aquestes. I un dia a Beer Cup tenien aquesta de tirador i jo la coneixia perquè aquesta m'encanta. Sí, sí. I la va agafar, la va provar i diu, què és això? Diu, mai havia provat res en plan de més graduació, més claret, que m'agradés tant i que inclús entre una Imperial que no conegués o que pogués ser més normal i això em quedaria amb això. I és això, a mi em va trencar molt també quan la vaig provar, perquè venint com de sassons per una banda i de triples per l'altra, i sóc molt fan de les sassons, no molt de les triples, però m'agrada, és com un equilibri, un punt entremig perfecte, que és com molt un difícil mix de trobar de les dues. i no t'ho pots... No, és una bona sort. És difícil d'imaginar, què vols? Què vols? Home, sí que és més amable, tio. Ha aixecat el dit. Què vols? Ha aixecat el dit. M'he dit imbècil 3 vegades, a mi l'amabilitat ja se m'ha acabat. Què vols? Què vols? Tu veus que es pronuncia Sasson? Sasson. Això- Saison. Sempre m'ha xerriat una mica, més que res. Saison. Seria Saison, però Només, és un només, Sasson. només et falta fer Era un... possiblement curiositat. Jo els vídeos de YouTube que he vist sobre Saisons els hi deien Sassons, així que... Sí, tu... Ara només faltarà cridar com als Clar, no programes sé, de... en francès. Sí, Sasson. Algú sap francès? O en anglès és saison en anglès? Algú ens pot dir? Sí, Sí. la Sasson. Saison. Schlenkerla Rauch Beer, margen Sí. 50 centilitres. Opinions? No sé. Molt guai, però aquesta Fumada. aquí estan aixecant ampolles, perquè aquí tenim un Salmó debat fumat. no resolut si és salmó és fumat o salmó bacon fumat. salmó Jo dic que és bacon fumat. fumat, i ell diu que és salmó fumat. Salmó fumat. És bacon, és bacon, és bacon. És el teu mateix just que Depèn. bacon crispy que m'he fotut avui per És bacon, és que és bacon, claríssimament, però bueno, aquesta Bueno, aixeca depèn. ampolles, està molt Sí. bona, però has anat punxant al punt que... El debat, En el debat, aquí... Clar. Que de fet aquí volíem resoldre-ho algun dia en directe, però Sí. encara no ha arribat el dia. Sí, Sí, però és que tampoc... ho Bacon, veus un resoldria. altre team bacon, ha! I, Mengeu massa bacon, I no si no pot ser. m'equivoco, ell l'ha begut de tirador a la fàbrica. Sí, però un és Team Bacon, l'altre Team què? Salmó. Bacon. Ui, t'has Salmó quedat... fumat. T'estàs quedant sol, eh? Quina és la que ha dit en Montero? La... La Schlenkerla. La que li agrada mates? Diu, jo sóc més de cupcakes de bacon. Bacon. És bacon. És bacon. No sé què són els cupcakes de bacon, però amb una Schlenkerla quedaria molt bé, perquè la Schlenkerla te gusta bacon. El que ha comentat... Jo soc és Team el- Bacon aquí, sí. Gavi, el que ha comentat lo dels cupcakes de bacon és en Roger Rodríguez. Ah, és en Roger, pensava que era Montero, no sé qui sou qui, No, perdó. Montero és l'Enric Fito. Perquè Team Bacon. Vale. Bueno, no ho sé. A part de passar l'enllaç per WhatsApp. Sí. No, doncs no, és bacon. I que amb cupcakes de bacon doncs podria quedar guai aquesta. I finalment en Lluís podria canviar d'opinió i se'n donaria compte que té el mateix gust que el cupcake és de bacon i per tant la birra té gust de bacon. Bueno, però des l'Incarla també n'hi ha 4 o 5. El fumat és el fumat és el mateix en totes. Però no sé si... Perquè Clar, és hi ha la com- de plat, hi ha la de... És com, o sigui, el fumat el fan La per margen, tallar ja. el maltejat, i el maltejat el fan amb el mateix tipus de fusta, crec que és fusta de faig del voltant del poble on t'ho fan, sempre ho han fet així. Perquè per amagar coses que havia fet l'avi, segurament. Vols dir que aquest faig abans es feia servir per altres coses, no? Sí, home, té sentit, Bueno, sí, ja a Alemanya són més de bacon que de salmó, no, també? O Sí. sigui que... Home, sí, bueno, Ah, si clar. vas al nord... Però tenen rius, a Alemanya. Però per allà pugen salmons. No sé, pregunta'ls. Algú parla d'alemany? Alemanya, tio, no sé.
Algú parla alemany? Documentals No, dels salmons típics que hi ha Nine. als ossos. Pots anar a Canadà i per allà. No són a Canadà, però suposo que hi ha salmons als llocs del món. Vull dir. No, Estan pel mar, no pugen rius amunt, no sé quins rius van, se'n van a Canadà a pujar el riu. A desovar. I a pujar el riu, però a Canadà desoben i després suposo que se'n van a altres llocs. No sé. Però en teoria Bueno, no, pel mar del nord també hi ha salmons. Sí, clar, per exemple, estava dient. Per Finlàndia i aquestes coses. A Alemanya tenen poc mar, però en tenen. En tenen poc de mar, però en tenen. Però no era el bacallà de les Lles, lo foten. Però la foten de collons igual. Chistaco. Com que ens anem a... Aquest és d'en Gerard, també, eh? No, Cartanyà, crec. Ah, vale. Hòstia, Dios, és Nivell horrible. Gerard. No. Doncs, bueno, puc entendre perquè és la teva preferida, perquè és una sason molt... No és la meva preferida, però és de les meves preferides. Sí. I com a sasson, sí, és la meva preferida. Sí, sí. Però és que com que no és ben bé sasson del tot, però és que... Bueno, Veus, els de Sigli, que són uns màsters fent sassons, em molaria molt que fessin una cosa rotllo així. I veig que són dels únics capaços de fer-lo. A quadre de cavall, també, eh? Sí. Jo, A quadre. Sí, completament. Gavi, això quan... Biohazard. Biojas. Això... Cada vegada que es tira un roig. No creus que... No, doncs jo la trobo molt guai aquesta, la veritat. És una birra, doncs això, ara ja et puc dir preu, sembla que costa 3,5. Em vaig endur les 3 últimes Doncs molt bé. del Wine Palace i a veure, 3,5 o menys, poder 3,40, però vull dir, un birrote així per aquest preu, en format de 37,5, està estupendíssim. Sí, està molt bé. Vull dir, jo abans m'agafo això que la majoria d'Imperials que trobes per aquest preu, perquè les Imperials estan en aquest preu solen justejar molt en matisos, en gustos i tal, i això és que és birron, vull dir, tens birra per molta estona. Ara aquí repartida queda curta, però tot fas això amb una sobretaula, anar notant com es va escalfant, com va veient els gustos i tot, i te la fas. I sí, l'etiqueta, si hem de posar hate, és veritat que és una mica antiquadeta, però és de color verd, Sí. que és el meu color preferit, i llavors... Tampoc... Però tampoc és- La línia de la cerveseria aquesta, són Sí, totes sí, així sí. molt més clàssiques. Perquè és molt Sí, les van- disseny no, que van fer als anys 70 i pràcticament no l'han tocat. O Els sigui que... belgues no són coneguts precisament per innovar amb la... No, No. amb etiquetes no. No. Són molt No sé si clàssics. posaran des del calafant, però crec que és bastant anticota, ens aquesta. pregunten si la pots tornar a ensenyar per càmera? Sí, i tant. Un moment. Sí. Cavaller de llúpol. És aquesta d'aquí. DuPont, Arregles Bonbeux, que vol dir, em sembla amb els millors desitjos i és com una mena de felicitació de Nadal. I originalment això només es trobava per Nadal, només la feien per Nadal. Té un perfil molt diferent de les altres birres de Nadal, perquè no es nota aquest punt espaciat, de punt d'anís que sempre solen tenir, però no sé, jo la trobo, dic, molt recomanable Sí. a tothom i mira que la Lisa a mi darrere tampoc no hi ha m'agrada, gaire. interessant. Eh? El cabalista Pau m'agrada molt i... No, però aquesta... Bueno, molt recomanable a aquesta és tothom. que no té quasi però gens no sé- d'anís. No sé si és per tots els públics. No de res. Eh? Jo crec que a no. qualsevol persona que li agradés una ximai, cerveses belgues clàssiques i Sí, no, aquesta- gent que li agradés cerveses de blat també, perquè aquí el presència de blat és important. Gent que li moli un punt àcid, amarga no és. El que té més Bueno, el punt al aquest de final, CO2, sí, però és més sí. del carro del CO2 que no pas d'amargor de llúpol. No, de llúpol no trobo. Jo crec que és una birra bastant per tots els públics, sempre i quan t'agradin birres una mica fortes. Clar, si una persona que el més fort que li agrada, una birra ja té 6% d'alcohol, la nota alcohòlica i no li agrada, que No, no i a prengui més- això, però el resta de gent jo crec que és com molt universal. I a més a més... Es nota bastant el llevat. Sí, Sí, és que s'ha de molt, notar, molt s'ha de notar. Típic de Sasson i això, però potser... Es nota... És que sí, també en té és- molt llevat, eh? Però vull dir, és de les que el llevat no Potser molesta. menjat el cul o alguna cosa així, però... Fa una mica d'olor com d'esmalt d'ungles. Això molt bo, no sé si és. Això és gratuït, sí. No, és aquest punt àcid, és aquest punt acidesa que té, perquè segurament els llevats que fan servir els de la DuPont, la barreja de llevats deu portar algú també de breta, algú altres llevats salvatges, i a vegades deixen anar aquest tipus d'aromes, una mica tipus la Sant Bonchen, que va sense la que la van fer el primer programa. La Baixa Sant Bonchen també fa una olor a qui t'esmalta i que flipes. Era la primera sorpresa de la setmana. Sí, I sí. jo crec que és això, que aquesta olor com a esmalt d'ungles pot venir d'algun dels llevats que hi fiquen, i aquí Pot es ser. nota que hi fiquen llevat per un tubo, perquè Sí, és que, sí, és no. que em notes el gust del llevat. No, i a més Però a per més, altra quan banda, la serveixes, vull dir, no hi ha més. és el gust del llevat és el que fa que la cervesa sigui com sigui, perquè si no seria una triple que seria mediocre o una sasson pujada d'alcohol que tampoc tindria massa gràcia. Jo suposo I que amb el llevat gràcies, queda gràcies molt al llevat homogènia. també, la cervesa omple molt en boca. O sigui, és un sabor molt... Sí. Sí, que que el notes en tota la boca, que omple molt. O sigui, és... I també trobo que fa que te la vagis prenent mica en mica, no és com un IPA d'aquella que et fots un llamp de cop i un desglopsiat. No, Sí, no. et demana Sí, paciència. sí, demana aquesta paciència. a poc a poc, si no, no l'acabes de disfrutar bé.
per mi superxula, i a més, per moments, potser ara no, perquè per la calor no m'hi entra gaire, però també, no sé, si no fos tanta calor... És que és això, que si te la fas un vespre amb una mica d'airet a la terrassa, també t'hi entra bé. Vull dir, no és tan contundent com una Imperial o com l'altre, tot i que compte, 9,5% d'alcohol ja comença a ser una mesura important. Sí, no. També és veritat que jo amb les altes, últimament, que totes les IPAs són dobles i porten graduacions de 8 graus, a mi se'm fan una mica pesades, personalment, O sigui, és com, vale, em vull fer dues, però vull arribar a casa viu, saps? No sé, jo aquesta la veig molt guai, aquesta, la veritat. És de les que em feia gràcia portar-vos-la, perquè no sé si l'havíeu provat cap dels dos. Jo crec que l'havia provat, i l'havia provat de barril allà al Vale. El barril també és un espectacle, Està molt bona, sí. I no sé, a mi aquesta és una que sempre m'ha agradat molt i que trobo que dintre birres econòmiques i que siguin més o menys assequibles de trobar, perquè, a veure, al supermercat no ho trobareu, però molts cellers la tenen, aquesta. Sí, aquesta és una... Bars, curiosament, no, perquè jo crec que és una cervesa que si la tinguessin en un bar és com molt ideal, perquè cobreixes dos bandos, gent que li molen les sessions, gent que li molen les triples, i gent que vol una cervesa més forteta però diferent. Doncs tens aquest tipus de públic que tots ells hi molaria això, inclús algú que t'entri amb ganes d'algú àcid, si no tens res més, li poses això i ni que no és ben bé àcid, també li treu aquest com mono. O sigui, per lo polivalent que és, lo econòmica que és i el fàcil accés que hi ha, perquè si no, no el trobaries a tots els cellers, és una cosa sorprenent que no la trobis a molts bars. I a més és això, que el preu de bar, vull dir, si el de celler és 3,40 o una cosa així, aquesta en un bar costaria 5,5 o 6, que és un preu la mar de just per una cervesa d'aquestes característiques. Bueno, jo, per exemple, amb això que dèiem de l'etiqueta, tampoc li donaria tant de hate, perquè és com totes les clàssiques, al final volen una marca i la marca ha de ser sempre la mateixa. Sí, no, és l'etiqueta que toca, vull dir, en aquest sentit. Salmó, ara aquí deuen Deus Dogo. Algú infiltrat. Salmó. Per què? Perquè vol desempatar la balança. Són molt hates dels bacons. Salmontín. Salmontín. No sé, jo és que fa molt de temps que no l'he provat. El millor depèn... Aviam, l'Eudal, que havia treballat en un súper, em va dir sí, tenim paquets de salmó fumat i fa la mateixa olor. Però l'Eudal ho havia dit perquè l'Eudal no compra bacon de súper i tampoc compra salmó de súper perquè és molt pijo, però l'olor, fa olor a salmó barato. Si compres salmó del més cutre, doncs sí, perquè el salmó del més cutre hi fiquen el mateix químic que en el bacon cutre i no tan cutre. Però quan agafes salmó una mica més bo, doncs ja no fas olor a salmó, fa olor a bacon, si te gusta bacon. Com hem comprovat, no només hi ha hate a la cervesa, sinó hi ha hate a persones també. Però jo dic amb carinyo l'Eudal, que és un pijo. A veure, així és el que és. L'Eudal Bosch. És pijú, vull dir, és pijú, s'ha acabat, ja està, no hi ha més, no és res dolent, doncs gaire dolent. Bueno, no és de les meves preferides, tampoc. No? No t'ha acabat de molar. Home, no és un estil que jo em demani gaire. Li vaig posar un 4 l'últim cop que la vaig provar. L'havies provat aquesta, també? Jo per l'estil un 4,5. Mira, l'anterior li hagués posat un 3,75, un 3,5. Jo aquesta li posava un 4 i aquesta el 4,5, 4,75, Però li poso un 3,5 fictici i aquesta un 4,5 fictici, perquè no puntuo mai. Jo aquesta quan acabem ja ho punjaré, jo aquesta li posaré un 4, perquè m'ha agradat, l'he trobat ben compensada pel poc alcohol i tal, i aquesta amb 4,75, segurament, perquè a mi aquesta tot i que m'agrada molt, la trobo superrodona. Això sí, és un estil, si tu vols, una mica, el que dèiem de l'etiqueta, una mica caspa, l'estil és una mica barreja dos estils bastant casposos ja de base. Llavors, bueno, no sé, hi ha gent que segueix sent fan d'ACDC, no? Pues el que dèiem, és el mateix rotllo però a nivell cerveser. Bueno, són clàssiques. Vas a lo que vas, saps el que tens. I et molarà el ximai i si et mola el rotllo ximai, doncs això també et molarà. Són clàssiques, sí. Clar, potser veus aquí deien, no és la meva preferida perquè amb triples, per mi la ximai blanca la guanya, sobretot en format de 3/4 en aquesta, com a triples, si l'haguéssim de ficar dintre la categoria triple amb coses. De Sasson, poder sí que és la meva Sasson preferida i no n'he provat de millor exceptuant... No, mentida, hi ha uns americans que fan una Sasson que és millor. Amb mel i no sé què i tal qual, però raríssima de trobar. Però clar, la trobo que té un equilibri molt bo, perquè que pugui competir dues categories, quedar com en bona posició dintre els meus rànquings en les dues categories, a més, sigui fàcil de trobar i a més no sigui cara, és que clar, hi donen molts punts i per mi acaba sent un birron, vaja. Vull dir... No, sí, molt bona elecció. Sí, no? T'ha molat, t'ha molat. A tu no tant, em sap greu. No, i a més m'ha molat perquè no has de prendre un ronyó per comprar-te-la. Sí, és que és això, vull dir, jo també pensava, clar, amb el que ha estat portant l'Edgar, què acabes portant també, que
que no desencaixi massa, perquè jo què sé, us porto alguna hiperrandom que he trobat que em fa gràcia que provem, i a l'igual, bueno, ara que ja la cosa ja n'hem anat baixant una mica, però clar, però que he sigut de venir de la setmana passada d'un blend de 5 cerveses superespecials a tal qual, a que la sorpresa de la setmana sigui aquesta IPA d'una marca que no en tinc ni idea, que acaba de sortir i que ve de saber què tal està. Home, m'agrada l'elecció I això- perquè és una clàssica molt bona Sí, i que el preu que té és immillorable. sí, Sí, per bàsicament. preu que té, qualitat-preu, diria que això és molt millor que, per exemple, el que vaig portar jo la setmana passada, que t'has de gastar 15 euros per provar-ho. Sí. Aviam, ho pots provar amb diversa gent i llavors no et costa 15, et costa menys, però clar, amb això pots agafar-te una sencera i disfrutar-ho tot. No, i aquesta, això, jo faig una crida, si hi ha algú que tingui bar Tu o sol. tal, de que, bueno, i a tu també, que si la podeu trobar i portar-la, és la típica que a més no es fa malbé, perquè ja has vist 5 anys de data de caducitat. Jo prefereixo la Saison, de la Dupont, la Saison a seques. La normal, però és que la normal a seques, per exemple, públics que li agradin triples ja no te'l demanaran, i això una persona que li agradi una Carmeliet, per exemple, que la demanarà i la gaudirà. Sí, perquè té un perfil de És que sabor molt té un semblant. perfil molt semblant, una triple amb coses. Llavors, si és una persona que li agraden les triples, La Saison normal també. però no arriba en aquest normal punt. és més coneguda. A mi m'agrada més la sessió normal de la Dupont. també. Que aquesta? Sí, a mi també. Ostres. Pues És que mira, és a que és mi... qüestió de gustos, al Aquesta final. m'agrada, sí, però prefereixo la sessió normal. Sí. Pues jo, a veure, no et diria 100 vegades perquè la Sasson normal és molt bona i és un clàssic dintre les Sassons i una referència, però jo Sí, aquesta sí. la trobo molt més rica, molt més Sí. divertida de prendre. La Sasson normal és la típica birra que si tinc set i em ve de gust prendre'm alguna cosa Sasson, me la demanaré, sé que no fallaré i sé que la gaudiré com un tonto. Però aquesta, si tinc ganes de jugar una mica més, allò que dius, ostres, alguna cosa una mica més divertida, que si Barley Wine o Imperial no sé què, ja entrarà dintre la valoració de què vull escollir aquesta. És una cosa més bèstia, més sèria, més tipus copeta, de prendre Més amb friki, temps. també. Sí, una mica sí. Doncs passem a l'última. Sí. Pots portar una ampolla d'aigua, és que ja m'he context. O si no, un got d'aigua baixeta, me dona igual, No le hago asco a nada. Uau, avui tenim molta audiència, molt random tot plegat, Moltes gràcies a tothom. Merci per tothom, ho estem fent fatal avui i estem tenint molta audiència, gràcies. Estem amb 25 seguidors, 5 més i arribem a 30. Un challenge de 30 seguidors. Mai funciona això. Uau, i ara No, aquí mai ve psicotralla i, bueno, i ara aquí ve psicotralla. Quan arribem a 50 seguidors fas alguna cosa, Gavi? Que ho digui el públic, 50 seguidors. Sí, què he de fer, va, 50 seguidors. Per- No em digueu que ensenyi la polla, sisplau. Quan arribem a 50 seguidors a Twitch, alguna opinió, públic, encantador públic. Gavi, quin era aquest repte de l'estrella d'any que va ser? No penso repetir-lo, va sortir molt malament i vaig ser que vaig estar ben a punt d'acabar-lo. 12 estelles en 6 hores. Bueno, però per 6 hores no podem fer. No em sembla una borrada. Fet licor cafè després de dinar. Però per què vas fer després d'anar si havies de fer el repte, tu també? Bueno, va ser mig repte, de fet, el licor cafè. 12 són... Quants litres són? 4? Sí. Comences abans de dinar. Home, has de fer- s'ha de fer- Litre... Ja, Repte doble, les 12 estrelles en 6 hores i entremig la pizza del santuari. No! Bueno, no ho veig tan malament, perquè la pizza del santuari et fa buidar tot el que tens al matí de l'estona. Clar, però ha de ser un repte que puguem fer en podcast, si no, no mola. Ostres, no. Sí. Bueno, que queden 25, o sigui que tu pots arribar a pensar. Bueno, 10 seguidors. Bueno, 12. Què? No, seguidors. No, 10 espectadors, els 25 són els que ens segueixen. Ah, bueno. No, ja ho he vist això. Lluny d'una porta de garatge encara podeu Bueno, intento. silenci que ve a la SMR. Obrim això, No sé si. No ha fet gaire. No, Últimament, perquè aquestes fan poc gas. Aquesta no. sí. Sí, no, aquest estil no. Ens hi posem poc, en ells, i si els agrada ens hi fiquem una mica més, perquè us ho porto, això. Ara algú es preguntarà que no està aquí el públic. Hòstia, si vinc de públic em És, dius res. és curiosa, rara, eh? Jo no em vull, No, crec que... Lluís, no posis aquest... Per mi no. Aquesta de moment. Veurem 3 i prou. Bueno, això és raro, eh? Ensenya'm l'ampolla. Té una mica... Què fa gust, Peret? M'han sumat a alt. Aviam. Aviam si hi ha alguna cosa que sigui xula de ser. Es nota la fumada. Es nota la fumació. Em recorda alguna medicina. Sí, que és Sí, normalment aquesta se'n recorda molt la medicina. Ostres, sí. Soc tip salva fumat, Del do, menys. Sí.
És Com que aquestes és- herbes per marinar peix i tal, o alguna cosa. Alguna herba d'aquestes fa servir per marinar. Clar, és barrica... Sembla quasi com una ratafia mig fer això. És que és barrica de whisky... Però té el punt fumat fumada raro. així amb turba. Fa-lo a... Pietat, que és turba. I fer una ratafia que olives. l'envelleixis amb barrica de whisky. O sigui, que agafis la barrica de whisky, li cardis l'alcohol i les herbes i deixis que la ratafia, a més de les herbes, agafi el whisky. O sigui, això com a challenge o per plaer? Per plaer, no? Com a challenge. Aquesta olor em recorda molt quan jo estava a Andalusia. És de la calavera, aquesta. on hi ha els- Etiqueta que mola un huevo, la on hi ha veritat, els olivers, Una passada. fa molt aquesta olor. Molt, és com molt, és toner psicodèlica l'etiqueta, molt a favor. És molt salada. Sí, bueno, té un punt així àcid. I la cervesa és bastant negra, I sal. no tan negra com el meu futur, vull dir, és més light en comparació de Fa una negra mica a de altres olor negres. a vinagret. La carbonatació molt a fons. zero. Home, està bé perquè pots anar descobrint coses, eh? És que aquesta cervesa o agrada o no agrada. És... Té un put fumat. La també. turba se li nota La un turba, huevo, sí, la sí. turba se li nota un Sí, huevo. Sí, és del principal. Però clar, té Però una notes m'agrada, també algú alguna m'agrada. herbeta, alguna herba d'aquestes com de marinar, Passa que té poso que deia, de té marinar un rerefons salmó, una mica no sé. esquito, eh? Perdó que digui. És com si mengessis unes... Sabeu les típiques olives que piquen una mica? Veus, això estava volant jo ara. Olives picants. Veus com deia jo, com recordava alguna d'olives? Dic, és que això em recorda Andalusia molt has dit, però d'olives. bueno, Andalusia i olives... No, he dit, quan estava a Andalusia, en els olivers. Em recorda molt això. A lo millor menjava olives quan estava allà. O sigui, quan l'he provat és les olives aquestes picantones, però que te n'has oblidat d'elles i porten 3 setmanes obertes a la nevera. Sí, perquè però té això solen punt de fer les vinagre. àcides, solen recordar alguna cosa de menjar superapetecible que te l'has oblidat podrint-se a la nevera. És Perquè té el clàssic, punt- de les Wild, això. Té el punt agre aquest i per això. No sé, Dolors... Llavors es pot Dolors recordar és una cosa que fa Dolor- uns dies que ha estat fora de la Dolor nevera és i agafa un un intermig punt de- agre. O com amb les Berliner Weiss i el iogurt. També recorda iogurt que t'has descuidat uns dies fora de la nevera, Sí. moltes Berliner. Uns quants dies. Sí, i per cert, a en Gavi li agrada iogurt caducat. Si teniu iogurts a casa... Sí, si teniu iogurts que si aneu a llançar, guardeu-me'ls per mi. M'agrada o no, perquè té com aquest vinagre, a mi al principi m'ha donat com... A mi- Va semblar com salat, però... A mi dolor, Com salat. a mi dolor em provoca dues reaccions. Que bona, que asco, vull anar a putar. Buah! M'ho esteu presentant molt bé, A mi joder. m'agrada, a mi m'agrada. Com les Lays... unes ganes Sí, em fa pensar en Lays vinagreta caducada. Té, prova-la. Sí, és que no... Ja et dic, té un punt que m'agrada i un punt de... Vull anar a la L'olor em sembla agradable. L'olor em sembla agradable, el que va és que em recorda una mica a una que havia pres fa molt temps, la Beach Please, i havia acabat alguns dies amb molt mala experiència amb aquesta cervesa. I allò em fa flashbacks de Vietnam, l'olor aquesta. Jo ja et dic, és una combinació d'això. Que bon és, També vull em anar a la lavabo a també em vomitar. recorda vetllades de whisky amb mates, aquesta olor, i també em porta flashbacks de Vietnam. De Vietnam. És una bona cervesa, jo penso que és per fer, saps els típics vídeos de reaccions? Sí. És perfecte. Vamos, sí. A mi m'agrada. ¿El qué? ¿Qué A mi dices de mí? m'agrada. ¿Qué dice de mí? He sentido Ostra. Edgar por ahí. O sigui, tinc com sentimientos encontrados, en plan de... Jo som... M'agrada, però alhora és desagradable. Sí, jo estic Ostres, la no sé mateixa. si m'agrada, eh? Jo és... Jo... L'olor m'agrada, vull putar. No m'agrada. M'està causant massa confusió com perquè m'agradi, eh? És que te l'has de prendre com una sour. Saps com estaria bo això? Saps què seria bo això? Fer un blend d'això i una Imperial Stout. I no ho estic dient en conya, una Imperial Stout de les dolcetes ho arrodoniria saco, això. Segueixo pensant la mateixa opinió que quan olorava. Està bona, vull putar. No, és que o t'agrada o no t'agrada. Això m'ho he de barrejar amb alguna cosa. Mira, és molt sacrilegi si m'hi tiro el que queda d'aquesta aquí dins. L'entrada... Va, gent, posi. primer blend en directe del programa. Ara és quan queda pitjor i la llença. Primer blend que queda en directe del programa. És que jo això no ho acabo. Vols una altra No, copa? no, que va, Ricardo, això aquí dins, no tot el llevat. Hòstia puta. Primer blend en directe del programa. ¿Sale mal o no sale mal? Matins punt sí, matins punt no. Hòstia puta. Estàs fent allò que saps que passarà alguna cosa Pum! De moment l'escuma ha canviat de color a un color molt més desagradable. No sé jo, a mi m'està provocant una mica de... Bueno, aquesta cervesa és... En una Coca-Cola. A mi jo l'olor ha millorat. Definitivament no m'agrada. L'olor ha millorat, l'olor ha És millorat. que és curiosa, és... O sigui, O t'agrada o no t'agrada. entenc la intenció i és com... Ostres, l'olor ha millorat molt, eh? Mira, olora. Buah, és durilla, eh? O sigui, Bueno, perquè amb el llevat li has tret una mica de... Sí, és l'agre... això. Clar, això seria com una espècie de dutxers de Borgonya, sense ser tan agre i un punt fumada. Està més bona, Llavors, tio.
Jo no ho provaré. Algú vol provar-ho? Li agrada el McFlurry amb els nuggets, eh? No, amb nuggets no, amb paletes, no m'ofenguis, tio, amb nuggets és horrible. M'encanta aquí. Hòstia puta. No, sí, és que és una opinió de... Hòstia. Està més bona, està més O suau. sigui, la és com meva si li hagués definició tirat general aigua. és... En moments em pot agradar, però en moments és que et dona molt lavabo que vull putar. Quan alcohol té això? Doncs 9... Uf. És que fa olor Vuit. a olives. 8. Em sembla que tenia 9. L'ha La- posat a un tap o com es diu per posar? Olives fumades. Regressió. Regressió. No, massa, l'àcid és massa agressiu, Bueno, això és per- rasca massa aquí al Sí. fons. Això és per Mira gent que molt m'agrada friki. l'àcid, eh? Pues és raro que no t'agradi, eh? Pensava que t'agradaria. Mira que Però no... no... Però O sigui, no em des... Digue'm així, li posaré un 4 per lo rara que és perquè em fa gràcia, però Jo li vull posaré dir... un 2. Jo li hauria Un dos i posat mig. li hauria posat un 3, objectivament. I un 2 i mig. El que passa és que sé que ja reconec Perquè el mèrit m'agrada de i no fer-ho m'agrada. barrica, reconec el mèrit que hi ha de darrere, però... Ostres, no, aquesta Ah, és la del Calavera. és molt rara, molt Jo li rara. vaig ficar un 4 i mig, doncs. Collons, un 4 i mig. Té un 4,0. Un 4,12, eh? No sé, Joder. no hem de servir. És que és per friquis. Però és per molt friqui, no em considero friqui per Massa això. friquis. Sí, és... Home, si te la... Clar, és Quan que te l'has de comences a prendre com una acostumar, mira, sour. encara- Amb la Sí, salmon sí. chen, amb la salmon chen està millor. I suposo que això amb un formatge, que li tregui tota aquesta Sí. part d'àcid més, Sí, més això agradable, t'ho més harsh, i deu millorar bastant. Però... No sé. Aquesta cervesa és de les que em duraria 3 hores. Si no l'haguessin estat abans per l'aigua. Amb la Beckles Bons Beus ha sigut com diluir-la. Ha mantingut bastant el caràcter, ha baixat un punt el fumat i es fa molt més bevible. Però... El No, que sí, dèiem, les que olives barregeu aromaves, sí. cerveses, a vegades surt bé. Això no... Voleu acabar-vos aquesta, topa? No, jo... Crec que al final li posaré un 4. En sèrio? Ostres, Jo sí. bueno, jo sí, podria un Jo me 4, però l'acabaré. pel mèrit que té de la bizarra que és. Jo li però- posaré un 3. Però... No, és que no, podem 35, podem 35. És que un 4, la gent veurà un 4 i dirà, li ha agradat. I no, no és veritat, no, O sigui, no la m'ha veig agradat. dolenta però no m'ha agradat. Que saps què vull dir? A veure, es És nota que que és una està ben combinació feta, rara, és una eh? cosa És- molt friqui, és que tal és qual, això, per això es mereix, jo És crec, un agre puntuació. fumat. No sé si has provat mai algú agre i fumat. És raro, és. Però Home, a mi m'agrada. t'he de dir que cada vegada que m'acostumo al sabor, Està... m'agrada més. Jo encara li trobo un punt solat. Sí, he començat amb un 2 i mig Sí, tinc i punts estic petits. pujant un 3, un 3,25. O sigui que... Ostres, estan a la rinyó que tens darrere teu. Pues perquè ja sé... Reconeixeràs la caixa. Però ja sé perquè... perquè més o menys, perquè almenys ja conec el perfil de sabor que té i una vegada que ja el tinc assimilat al cervell és com, va, vinga, va. Clar, és que és I una acaba cosa agradant totalment... més del que... A mi el problema és que el fumat, és que el fumat això és em una recorda cosa molt a la rara, Beach Please, de la Brewdog, que em recorda molt a la Beach Please de la Brewdog, aquest tipus de fumat així estorbat i tal. Però l'entrada excessivament àcida, aquella era una Barley que tenia un punt acidet, però aquest punt tan excessivament àcid, quasi el que diríem ofenent, perquè per exemple, el que dèiem, sí, dius una Duchess de Borgonya, però la Duchess de Borgonya ho compensa amb molt sucre i no és tan àcida tampoc. No, Però és molt agre. És un vinagre. Però no és tan, un tan vinagre agre. pur. La Clockwork, molt- la Clock Cuckoo aquella, la de la Overworks amb FM, també és rotllo així, però té un grau d'àcid molt més suau. Aquesta, el punt d'àcid que té d'entrada, a mi m'és gairebé ofenent, em fa un efecte de... És que és més àcid que el vinagre. Si agafeu vinagre de Jerez i feu un xupito, és menys àcid que això. Menys àcid d'aquest tipus de vinagrat que això, per mi. I és a mi és el que me li falla, too much, o sigui, massa àcid. I a mi, depèn de l'àcid, et trobes a la turba fumada igual, molt guai, molt ben distribuïda en boca, molt ben repartida, inclús aquesta segona part és més dolça, més amable, però t'ho dic, a mi amb la turba, aquest gust com a turba, m'agrada, però em porta molts flashbacks de Vietnam, de coses que jo he provat que sale mal, i no, és com en plan, com combo de dues coses que no m'acaben d'encaixar, però... És que és difícil que agradi. T'he de dir que al principi no m'ha agradat gaire i si el faig amb globs petits, m'està agradant. Anem a fer xamerra. També són gustos que t'hi has d'acostumar. Jo, per exemple, Sí. el que és de Borgonya, per exemple, el primer cop no em va agradar gens. Almenys els primers globs, i en canvi ara m'encanta. Que perquè és un sabor que... Sí. És també acostumar Que jo crec que- sabors que són més... Home, És Jo crec que un sabor... Que és un sabor... no, Que entenc la biològicament... puntuació, a veure, ben bé, un 4 ho és. No. O sigui, entenc... O sigui, un glob petit, glopet petit repartit per la boca, tal, Sí, això millora molt. millora molt. I notes uns gustos a pruna, fruita al centre de la boca. Si tu veus com una cervesa normal, això et farà putar segur. Sí. Perquè és una... No pots fer trago llarg. I a més,
Té sentit perquè no pugui agradar, perquè són sabors que biològicament són els contraris que t'haurien d'agradar. És com, per molt que t'hagis acostumat a IPAs o coses així, és com, no, el teu cervell diu, no, això no és bo, això està malament, això ho tiro perquè tindràs unes cagarrines i unes coses merdes després que no t'aguantaràs. Si no has provat mai una cervesa sour, o n'has provat molt poques... Però jo n'he provat bastantes no, i aquestes es fa al la trobo principi... massa dura, Es fa al principi Vull dir, he molt provat dura. cosa molt trallera, gent però... que no li agraden ja directament. Per això, Jo he provat que no la provin bastant, perquè- jo he No, buscat ni bastanta de tralla conya. i de conya. això em costa, vull dir... Sí, jo crec que és això. La Una la primera impressió, crec que a mi, per exemple, no m'agrada tant perquè és aquesta reacció biològica de dir, hòstia, això... O sigui, són sabors hiperraros i tenen sabors a coses caducades i coses que en 2 hores estaràs cagant i vomitant al mateix temps. Sí. Sí. Bàsicament. Però llavors la vas provant i veus que no està tan mal i llavors t'acabes acostumant. Sí, no sé com tindré de mala panxa perquè això poder ser també et fa cagar i vomitar, perquè a veure, aquest tipus de... el que portarà això no pot ser molt saludable pel sistema digestiu, però... és interessant, com a mínim és interessant. Sí, I és veritat que et va guanyant el cor a mesura que te la vas prenent d'entrada. Sencera ni de conya. No, Per molt que m'entri ara molt, ni de conya. Aquesta és una birra que jo d'entrada, primer glop o el segon que he fet, ha sigut en plan, la tiraria per la higuera. L'he tirat la Beckles Bombos, que bàsicament el que ha fet ha sigut diluir la cervesa. No que n'he tirat res de quantitat. Ja m'ha entrat millor, perquè un punt d'aquest àcid l'ha matat, suposo que llevat de la Beckles Bombos. I ara se m'està fent una cosa bastant Jo crec que tolerable. aquesta cervesa passaria d'un 4 a un 5 si la combinéssim amb formatge. Sí, completament. Alguna cosa que Perquè neutralitzi trauria- aquest àcid sí. ofensiu Sí, perquè trauria i tot que això... potenciï la sí. turba i el fumat, Sí. Seria una cervesa seria la de- rapera. Això amb un de- camembert, per exemple... Però així sola, no. És més agre que àcid, poder. Sí. Sí, és agre, és agre. És aquest com vinagre, jo dic el vinagre, però sí, és com agre. Sí. Però ja et dic, jo crec que aquesta... És una cervesa que per la grau que té no m'estranyaria que algú la fes servir per netejar la vitro. Sí, és que té un nivell, és que té un nivell d'agró, mira, té el nivell d'agró de com si agafessis vi i estiguessis fent vinagre a casa i te l'haguessis oblidat durant 15 anys fent vinagre i després el provessis, doncs seria això. Sí, És molt més agre que el vinagre més agre que heu Però ja et provat. dic, aquesta cervesa, maridatge de contrast, quedaria Sí. molt bé. Alguna cosa que t'hi tregui, no que sigui tota, un punt d'aquest, Sí. llavors, perquè sota, quan te la repeteixes per la boca a poc, notes una quantitat de fruites, una quantitat de coses molt interessants, molt divertides, Sí, però és que sola, dios... és complicada, sí. Bueno, és això, no és per tots els públics. L'altre dia la va provar deixa'm fer-li foto. un noi I flipava. i literalment em va dir que va veure les portes de Mordor. Em va dir, sí, no li va agradar gens. No. A Jo sencera no me la faria. Però és que és complicada. És sencer. això, si no t'agraden A les mi sour, et ni de diré, conya. d'entrada no m'ha agradat gens. Si t'agraden les I- agres, jo crec que t'agradarà. A mi d'entrada no m'ha agradat gens, i he anat obrint-me... Però la Duchess t'agrada? Molt. Sí. I he anat, i la Duchess i la I no Coi... la trobes molt agra, No. la Duchess. No tant. Jo la trobo super agra. I la Cloc Cucu, que també és molt agra, m'encanta. I la Sambon no Chien... és que sigui molt, és un punt aquella. Déu-n'hi-do, Vull dir, i la Sambon Chien, que li deien a Quita Esmalte, és allà el drapall de la cervesa, perquè feia realment olor a Quita Esmalte i allò és molt agre. Està considerat com dintre el que prova cerveses agres, com en plan de... Espera. El sostre de la Sambon Chien a nivell d'agres, Ja vinc. aquesta és més agra encara. Sí, però ja et dic, jo aquesta amb maridatge de formatge la faria tota. Jo aquesta la faria claríssimament. Tens una mica maltes? D'aquest somriure de... La Duchess. Amigo. No, però ja Jo t'ho la dic. trobo molt agra, Això és menys agre que això. Això ara mateix t'ho prendré i et semblarà un suquet de fruites. I no t'exagero. Sí. Clar, que tampoc et flips. No flipo. A veure, la Duchess me la vaig fer amb la pizza picant del Santo. Sé del que parlo. Bueno, amb una cosa super picant, clar, qualsevol cosa... Però me la vaig començar abans de prendre amb la pizza picant. Hi ha dolor, per començar es nota el sucre. Sí. Per començar a anar es nota el sucre ja d'entrada. Jo no sé si és sucre o què és, però... És sucre. És sucre per compensar l'àcid. Fan el mateix truc que la Faro, que inclús que la Geus de la Lindemans. Super vinagre, tio. Pues molt menys Rasca el agre. coll i tot. És molt menys agre, tio. Què va? Es veu com aigua, És molt més agre això No, que això. això es veu com aigua. No. Això es veu com aigua. Llicents a fer. Es veu com aigua. Això es veu com aigua. Això... Això es veu com aigua. Sí. Això costa el glob. Jo la Duchess jo me l'he pensat com si res. Sí, això es veu com aigua. Aquesta costa el glob. Però també està, fas un bloc gros que passi ràpid. Jo trobo més fàcil la Duchess. Molt Sí, més fàcil. perquè- És molt més fàcil la Perquè és Duchess. un sabor agre, però és un sabor dolcet. Però agre familiar. Sí. Sí. La Duchess. Sí, això és com...
Molt Clar. agre aquí al coll. Això, No, no, A mi em no. rasca el coll. Però és el aquí. sucre, no l'agre, el que rasca el coll. Què? No, el sucre és rasca l'agre. el coll. No, és el sucre. Quan el sucre rasca el coll? Va, no fotem. És l'agre, tio. És l'agre. És el sucre. jo la trobo més bevible. Sí, Ho trobes dolça? sí, Sí, és molt que més és dolça. dolça. Amb l'altre és dolça. És molt més dolça aquesta. Si me la comparo, per exemple, amb... Saps què passa? Que això combina sabors que és com Si ho que compares et xoquen, no acabes Però de... veus, si fas glop de dutxès i fas glop d'això, és un birron. És que ho acabes de descobrir. Fes un glop d'una i glop de l'altra i aquesta guanya 200 punts. És que és molt més bona aquesta que l'altra. No és perquè sigui molt més bona. És perquè tot aquest punt agre d'entrada se l'endú el dolç de la dutxès, el sucre que s'ha quedat al coll i a la boca, Sí. neutralitzen l'àcid d'aquesta, llavors nota sota la fruita, la turba, s'obre molt més. Jo no sé, jo trobo que la dutxa és molt més fàcil. És molt més fàcil, però és que a més la dutxès et neteja aquest aquí. Aquesta necessita alguna entrada. Té menys coses, Això sí, no té tants matisos. Aviam, És molt Sí, més bo. simple. I menys persistent en boca, és la comparada amb l'altra. Anar Vull quan... dir, jo ara faig un terme de dutxès i encara recordo una mica el de l'altre, saps? Però el d'aquesta amb la dutxès queda perfecte. I pels que no de Llonsis, la bola extra de la cata ha sigut el dutxès de Borgonya, no ho havíem fet mai, una quarta birra, ensenyo amb la GoPro, que ha estat aquí. Cervesa acideta bastant fàcil en general, sobretot en formatge, que és vinagre amb sucre, bàsicament. Massa vinagre. I Pica el nas amb i un tot, camembert i queda estupendíssima. Sí. Una de les que al meu germà més li agraden i bastant Aquí, econòmica, es troba a tot el Dutxès de arreu. Borgonya és... Precio i detalles d'aquesta? Que no sé, no és massa... La Dutxès de Borgonya té Bueno, un tant se grup val, de fans. si no. 3,5, molt crec. 3 i gran, mig, darrere. això és una birra que... Perquè nosaltres, sempre que la tenim a Birka, aquesta vola. Perquè hi ha com... La Dutxès. Hi ha com molts clients que és com... Ja vull dutxès, pintes de dutxès, d'això en sis. Perquè és molt fàcil, o sigui, és fàcil de veure. Sí, és molt bevible per Sí que és veritat que és molt vinagre, però és una un vinagre Flanders familiar. Red, és una Aquí, vinagre- aquí et una combinen Flanders molts vinagre i ja sabors, està. que el teu cervell és molt xocant, i és com que no ho A acaba més, la dutxès, el d'entendre. regust és dolç de la dutxès. Et Sí. deixa la llengua dolça. Sí. És el vinagre Bueno, és el gust de les vinagreta, que és un que molt més fort dels que recordes. Que no passa I la- si fotessis vinagre de poma d'aquest fort a l'amanida, saps? No, i la regression aquesta, si fas glop d'una i glop de l'altra, aquesta guanya 200 punts. O sigui, no és que estigui més bona, és que li trobes coses que abans no li trobaves perquè Són et bastant molestava. diferents, també, però- Bueno, aquesta et deixa el punt dolç aquest que dieu i aquesta et deixa el punt fumat. Clar, La diferència. però llavors, si I jo entres, trobo si menys entres a la cara que et aquesta. deixa el punt fumat amb un punt dolç, tot aquest punt d'àcid extrem que jo he trobat d'entrada, bueno, àcid, agre extrem que notes a l'entrada, aquest agre punxant, perquè no és un agre de breta, és un agre punxant de vinagre a lo bèstia, te'l retira, te'l baixa molt de nivell i llavors el pots gaudir molt més. I li trobes molta més cosa. Vull dir, jo ara aquesta no m'està gustant gens i segurament la posaré 4,25 perquè vas glop d'aquesta, Sí, glop no. d'aquesta, li trobes Aquesta- 1000 històries després. Aquesta es mereix molt més del que al principi li he posat. I és veritat que s'ha de saber combinar. Sí, perquè aquesta fas glop d'aquesta, aquesta la trobes millor perquè tens un regust que t'ha deixat guai una mica aspre aquesta, Però crec que que li puja, i el gust dolç que et deixa aquesta, Clar, millora però- aquesta. I però allò fer un feedback molt guai. és molt més viable agafar-te aquesta cervesa i fer un maridatge de formatges, que llavors farà més o menys el mateix efecte treure això, Anar fent glop i que glop, que anar a fer dos cerveses, que al final són dos cerveses i és molt, no? I amb què ho m'agradaríeu que no fos formatge? Algo umami, per exemple, Sí, molt greix, que traigués aquesta... un tomàquet, alguna cosa amb tomàquets, una minya de tomàquets, per exemple, salsa de soja, que podria quedar de puta mare també. guisats de... Eh? Un cherries, per exemple. Un xerris amb salsa de soja, per exemple. Guisats de muntanya de molta cocció, per exemple, molt estofats i coses així, quedaria bé. Amb sushi. Sushi no. Jo li fotria. Home, amb sushi, amb la salsa de soja igual sí. salsa de soja sí. Sushi sucat amb salsa de soja Però quedaria guai, amb seria sabors, combinació amb sabors interessant. umami i greixosos... Però amb sushi et quedaria sense guai, perquè soja. tindries el fumat de la Sushi birra que et sense combinaria amb el soja. salmó no fumat, no, el sushi sense soja ni de broma. No, l'umami és el que et neutralitzaria i et quedaria bé amb Això això. ja té umami, això. Però per això, Sí que en té, però sí. si no li És que fiques més l'umami- umami, però sí. l'umami no mata l'umami, si fos Sí. pedra, paper, tisora. Llavors, L'umami fa... Sí, mata umami, sí. llavors hauries... Per... És molt raro, però sí. O sigui, hi ha un que impedeix l'altre. O sigui, el desplaça. Per això aquestes dues, les dues són molt umami. Però si prens primer aquesta, l'umami d'aquesta tapa part de l'umami d'aquesta. Llavors, l'umami d'aquesta tapa part de l'umami d'aquesta. I són les parts agradables de l'umami. I entres en aquest bucle d'anar millorant. S'ha de dir que els aromes volàtils... Bueno, la dutxès amb sushi també. Sí, s'ha de dir que els L'agre dolç aromes... aquest. S'ha de dir que els aromes volàtils del principi, jo diria que són els pitjors. El que et ve al principi és tota... jo diria que és com... és tota la merda i llavors et queda la cervesa Però bé. també ha passat amb aquesta que quan hem Sí, obert al el principi llevat. ja estava morta. Tenia gust olor només de Sí, però llevat aquesta te i la pots tal. veure millor. Aquesta no et fa arcades quan te la veus. Sí, Aquesta això és veritat, però per al principi. tipus d'àcid, perquè aquesta té un àcid, un punt de llevat de funky, si tu vols, però no és un àcid. Això
és agre i no és ni tan sols l'agre de breta que pots estar-hi acostumat, és l'agre de cardar-te vinagre, d'emportar-te una ampolla de vinagre al botellón, bàsicament. És aquest tipus d'agre. Tu què veus? Tu què veus? Jo vinagre. Ostres, m'estan més encarregant... vinagre Ui, aquí És més vinagre a la m'he dutxesa, perdut un munt de coses. A veure, quants graus té? A veure, la regression aquesta rara té 9% de... correcte, no? No, 8 m'has dit? Sí, al costat on hi ha la data de caducitat. 8% d'alcohol, sí. S'assembla a la Beach 6,70. Please? Sí i no, o sigui, el final turbat és molt Beach Please. Bueno, jo ja plego. Vale, El que preu hem dit, quan hem dit aquesta preu no l'hem dit. 6,70. 6,70. Et sembla bé si lleguem vídeos? Sí, feu, sí. Tenem una miqueta aquí, ja que tenim visualitzacions. Si veniu pel Dickens ara en 20 minuts... Mentre esteu per aquí Vic, us fem la birra que escolliu, ens en demanarem un entre els dos i us fem cata personalitzada. No tots alhora, tampoc tenim límit infinit de birres, però un parell podem fer-ho. Sí, i poses places limitades. Sí, si us ve de gust, doncs... Em poso una altra posició. Pues dale, si us ve de gust, pues aquí estarem i encara allargarem una mica, ja que mentre hi hagi audiència anirem allargant. Normalment els fem més curts, però bueno, avui que no sé què passar. Tenim 13 persones avui, ha explotat això i aprofitem. Normalment a aquestes alçades de programa estem 3-4 persones. Llavors, ja anem xapant la porta. Sí, però és veritat que aquesta al principi és com molt... Què et dic? Jo no sabia si agradar-me o no, perquè, hòstia, m'estava costant molt aquesta cervesa al principi. Per mi, personalment. S'està veient un altre al Twitch, dios. És que veus els col·legues que van venir els de la uni, doncs ens estan veient ara també al Twitch. És que avui no sé què ha passat, que ha patat que tothom ha decidit veure'ns al Twitch. També és un dia de festa. Sí, però... Festa també ajuda molt. Pues és el dia que més ens han anat la pinça, els que més birres havien begut pel matí, de manera que ja veníem aquí contents. Sí, perquè... Todo mal, en aquest sentit. No hi ha birres que et costin un ronyó, que també... Sí, no, és veritat, avui les birres són totes bastant assequibles, vull dir, en proporció quasi la més cara ha sigut de la llauna lletja del principi, però val la pena si us ve... Aquesta és supereconòmica, molt guai, i per mi s'aguanta pel seu propi peu, vull dir, no li cal res, i aquesta és molt guai si la combineu o formatges, llàstima, aquesta haguéssim pogut aprofitar el Lactium, vanils de la Calavera i muntar alguna cata xula amb aquesta birra. Sí. Això. Mira, tenim. Ui, quina sort! Fora d'aquí! Dana, que es quedi. Què ens expliques de cervesa? Ens pots parlar d'armes, i així serà de càmeres, d'àudio, de birres i d'armes. Si parlem d'alcohol i armes, automàticament hem de començar-ho a fer amb accent americà. Ens falten les gorres de la campanya d'en Trump. Voleu les sobres? Jo amb la... Les sobres, aquesta és la Samochen? Jo, sincerament, totes les que heu fet avui no m'han agradat ni una. Hòstia. En sèrio? Us ho haig de dir, sí, pel meu gust. És la Sau. Home, jo la primera... Jo soc molt fan de stouts i això, Jo és el que més m'atrau. la primera m'ha semblat amb molt suc de... Això sí, això... És la... Poder l'Edgar ho voldrà. No me'n donis més. No és el vídeo, és la duquesa. No, tampoc. No, duquesa de moment Jo vaig a dir, d'agre ja estic una mica És que s'aturen molt aquestes birres, ha sigut bastant duríssim que no... M'ha agradat el desplaçament que ha fet, perquè ha estat com un desplaçament Ostres, però és quina pena que no te Tu saps fer això, és un art. Veus, és un desplaçament. És com fer allò amb un walk, com seria allò que feia Michael Jackson, però sentat. Té un slider al cul. Té un slider al cul. Ostres, mira, sí, aquí et deixen el menjar, que no descarto donar-li. Vale, marxo així, no? Sí, torna a marxar. Que arte, mare de Déu, que arte. No, pues, la veritat, aquesta birra, la Regression, interessant, però allò que diríem, cafè per molt cafeteros, doncs birra per molt birreros, i molt birreros amb un perfil molt concret, perquè nosaltres ens considerem bastant birreros i se'ns ha fet molt dura. Home, sí, al principi sí, si no l'hagués combinat amb alguna cosa... Per la dutxesa és una molt bona combinació, perquè amb la dutxesa a mi almenys m'ha matat lo desagradable de la cervesa, llavors... He arribat com en un punt d'equilibri de dir, vale, doncs ara la puc gaudir de veritat, perquè aquest punt que em molesta i que m'ho distorsiona tot el que veig després, doncs ja no hi és, però sense la dutxessa m'hagués fet impossible. Jo al principi sí que és veritat que no me l'hagués begut. O sigui, hagués cardat com a la pel·lícula aquesta de Disney del Cuzco, tirant-la una planta, que es mori la planta, en comptes d'allò.
Però després de la dutxeta és una cervesa molt bona. O sigui, per mi li poso un 4,25 perquè està molt ben feta. Anem a fora, vale? Ah, vale, doncs ja vindrem quan tanquem l'stream. Adéu. Adéu. Ara no tenim públic ja. Sí. Si algú vol venir de públic... Sí, se'ns han lliurat les El taules. públic se n'ha anat a fumar a la terrassa. De públic, sí. El públic, el públic, I ja no puc anar-hi perquè estem en directe. Sí, no. Si no em deixes... Ens en trobem al portal. Si no em deixes... Sí, a mi sol. No, avui no. Sí. No, doncs ja si això, pues no sé, la veritat, si ni que no vingueu, si us fa gràcia, teniu alguna birra mirada aquí al Dickens, que us ve de gust que fem una minicata d'aquesta birra i us diguem què tal, pues també ens serveix, Sí. Vull dir, en aquest sentit. I si no, el que faré és que si d'aquí una mica d'allò en si no me demanaré una de les de tirador i faré el tast a partir de la de tirador, una Imperial Stout que té que està de caure d'esquena, però no entenc com se li han acabat ja. Jo ja amb més alcohol hauria de ser una cosa molt lleugera, perquè si no Un tast de sense alcohol. Hòstia puta. Set orillo. Aquesta última està sent molt durilla, vull dir, encara no me l'he acabat i això és... Ostres, 8% d'alcohol, però és que s'ha fet molt més dura que la de 16, aquella 15 que vam fer la setmana passada. Molt pitjor això a nivell de duresa, vull dir, de qualitat és més bona aquesta, però... És molt bona cervesa, no et diré que no, és com barallar-te amb un oso amb un machete, Ben bé, és que no t'ho acabes, Mare de Déu. Jo és d'aquells punts de cervesa que em cansa. Jo tinc l'estómac delicat i és en plan pensava, me la prendré uns quants globs i em farà mal l'estómac, perquè jo de seguida, inclús amb una Imperial, jo de les 2 globs, si no se m'ha de posar bé ja m'ho noto. I de moment no m'està fent mal a l'estómac, però és que el que et diu en boca és en plan, t'estàs enverinant. Sí, és el que comentava jo, o sigui, biològicament el teu cervell t'està dient no beguis això perquè això no és bo, vull dir, te matarà. Però una vegada... Ho has superat, ho hem atenuat, jo crec que ficant-li una mica del que quedava d'aquesta, que bàsicament el gust és tan dominant que no s'ha notat gens l'altre, ha sigut com diluir-la, i el llevat que tapés una mica l'àcid. Sí, el llevat t'ha ajudat a tapar tot el que era... L'àcid que és el que molestava, és que té un àcid, és que és un àcid que és com... Ja ho dic, ara imagineu-vos vinagre, poseu-lo a bullir, refredeu-lo i begueu-vos-el. És això, és com agafar vinagre de Jerez i reduir-lo. És tal qual, és una cosa que jo no havia pres mai res tan àcid en aquest aspecte i es fa gairebé desagradable, és el que deia. Tens un paladar molt dur, però moltíssim, o és que això... Sí, no ho aguantes per cap lloc. No, és que és molt bèstia. I això ho hagués fet amb maridatge. I l'olor és una passada, vull dir que més que l'olor és una passada, que ha tret el dolent. Sí, no, quan... Clar, perquè ara ha quedat la torba, jo diria. Ara ha quedat... I tot el que era olor així molt... I el gust també. Els volàtils. I el gust també és una passada. Sí, perquè jo crec que s'ha sentat i ha tret tot el que no... Tots aquests aromes volàtils que són tan... Al principi, escolta, era una... I tot i així encara per precaució, abans de cada un, glopet d'això. Què vols ficar-te aquí? Fer una mica de xerrada? No, és que estarem a fora. Vale. No, ara sortirem, suposo, quan... A moment l'audiència ja va fer i llavors quan arribi a... Quan lliti del tot, doncs llavors ja sortim. No, pues... Sí. Exacte. Bueno, posarem des de fora. Si teniu alguna pregunta, alguna cosa... Sí, aquí ha quedat que havíem xerrat bastant i ha sigut com molt caos, molt random tot. Si teniu alguna pregunta, curiositat cervesera en general, que sé, a principis programes ens van preguntar, per exemple, els gots, de què... Per què els gots de la cervesa? Ens han preguntat altres coses de l'estil de l'elaboració, altres coses de l'amargor, tema ibus... Ronda de preguntes. Ronda de preguntes random, de que us vingui de gust de cervesa i si no de cervesa. Del que vulgueu, si no fem la secció del... I també de càmeres, ell pot respondre les coses de càmeres. Sí, i fem l'horòscop de la setmana. No me l'he preparat, L'horòscop de la setmana, ho podem mirar. Vols que et busqui un horòscop... Sí, va, aquí llegim l'horòscop cerveser, com hem dit. M'havia de preparar una mica i no m'he preparat res. De quin signe agafem? Va, qui vol que li llegim l'horòscop? Que us ho digui per comentaris. L'horòscop cerveser. L'horòscop cerveser. Et diem quina cervesa ets. Serà bullshit, però almenys farà més risa que l'altre. Bueno, i a la gent jo crec que ens ha posat a fondo i està tothom... Sí, estem parlant aquí sols. Mira. Diu, va, Sagitari, vinga, va. Busquem Sagitari. Hola, Comicarp, no sabem qui ets, però Sagitari. Serà més divertit. Vale, Sagitario, vinga, passa'm i faig la interpretació cervesera. Aviam. No busquis el de baix, que ja el fan en conya directament, llavors seria com fer conya sobre conya. Sagitari. Oi, a veure. El fas tu aquest i jo faig el següent si algú s'apunta, vale? No, fes tu aquest, Va, ja faig aquest, vinga, doncs. Dale. Hòstia, és una mica llarg. Te'n fa. Sagitario, oi. Caga amb la puta.
Si estás pensando hoy en tirar la cerveza o dejarla a un lado, o dejar al lado un proyecto para hacer cerveza ácida que tienes en mente desde hace tiempo, Sagitario, no lo hagas, porque dejarás de escapar una buena oportunidad para crear el vinagre más bestia que nunca se te ha ocurrido. Has de darle todavía algunas vueltas a diario, madurarlo, fermentarlo, pero es algo consistente y piensa que vale la pena el esfuerzo que le vas a dedicar. Es posible que estés sintiendo a diario que tienes muchas cervezas a ofrecer al mundo en general, que quieres expresar tus facilidades de artesanía. No te reprimas, tienes a tu alcance una forma de hacerlo, de intoxicar toda una población entera. Recuerda que las redes sociales son un buen medio para promocionar el producto de mierda que vayas a hacer. Hoy es un buen día para profundizar más en el mundo de las personas que te rodean, Sagitario, incluido tus compañeros de trabajo, que pueden ser las primeras víctimas de tu nueva cerveza. Puedes descubrir historias que llegarán a conmoverán a otros y también igual los matan de intoxicación. Te estás perdiendo conocer bien a personajes muy interesantes, pero si haces tu producto de mierda, seguro que los conoces, ni que sea la cárcel, ni que en la cárcel. Vinga, fins aquí el meu horòscop d'avui. Hòstia puta, l'has clavat, L'has clavat. Hem de fer-ho més sovint, això m'ha passat teta. Sí, la teva capacitat d'improvisació m'estava al·lucinant ara mateix, Ho tenies mig preparat o...? No, ha sigut completament a l'aire, I giro ràpid. Estàs pensant, oye, què has dit? Oye, nacer? Una cerveza àcida. Això t'he inspirat per aquesta cervesa que... Sí, hòstia, pues... Però una ola, O sigui, ni a mi se m'hagués ocorregut. Aquest tall el talles i el poses a YouTube. Hòstia, m'agafo a fer birra ja, diu. Ja t'ho hem venut, Home, és una bona manera de matar els teus companys de feina. Fas una birra, se't contamina amb àntrax, tu no ho sabies, i mira, i tots moren. Sí, que bo. Sí, ja està, ja no fem més secció de... No, jo crec que amb així hem acabat molt amunt, Sí. Diu, estareu tota la tarda anant ben passo cap al tard. Ostres, doncs no ho sé. Jo comptava fer una o dues birretes quan acabéssim ara això de recollir i després anar que tinc feina, però poder ell sí. Bueno, jo estaré treballant aquí de 6 a 9, o sigui que... Mira, ell sí, però currant. Pregunta en Mare, al igual sí que s'hi queda una estona. Sí. Alguna pregunta més? Ja no fem horòscop, només hi ha l'oportunitat de... Sí, ha quedat massa mulo de l'horòscop com per espatllar-ho, i la propera setmana més. Sí. Però no millor, perquè realment és impossible, no em sortirà tan bé. La veritat és que no, Sí, he al·lucinat perfectament. Jo pensava que ho tenies... Semblava escrit i tot, No. Sí. Algun dia m'ho volia preparar, però avui, mira, que ha quedat millor espontani que preparat, a vegades aquestes coses... Hòstia, sí. Jo no m'hagués sortit res, si ho hagués fet. Algun dia hauria de provar de fer cosa d'improvisació, saps? Igual tinc un talent no explotat que no sabia ni que tenia. Hòstia puta, no sé, Perquè t'ha sortit superbé. Bueno, alguna pregunta més? Ja no fem horòscop, Sap greu. Sí. Pues si no, gent, moltes gràcies pels que heu estat, pels que us heu estat mantenint. Si algú es vol passar encara, pues ja li farem el comentari de la birra, si encara estem voltant per aquí. I res, doncs ens veiem en propers programes. Normalment el fem a les 8 del vespre. Avui és diferent perquè com que dic que ens obria, doncs hem dit, bueno, movem-lo a les 4. Esteu informats i sempre sereu benvinguts. I sempre, normalment, no hi ha tantes risses, normalment no hi ha convidats, però bueno, sí, sempre acaben sent divertits, acaben sent interessants. Sí. És un genio, no? Molt bé. I res, doncs escolta, merci per tot, merci per aguantar la xapa aquí i ens veiem i has de dir el teu de despedida. Com? El de bebeu... Sí, bebeu molt responsablement. Aigua, bebeu molta aigua. Això, era aigua, però realment no, beveu alcohol. Sí. Vinga, vagi bé. Adéu. Adéu, que vagi bé.